Una moneda virtual d'àmbit local, connectar consumidors amb botigues, un buscador de descomptes. Són possibilitats que ofereixen les noves aplicacions de mòbils sobre comerç que s'han presentat aquest matí a la patronal SECOT. Amb respecte, millor. Aquest és el nom de la nova campanya que impulsa l'Ajuntament de Terrassa. Consta de 5 vídeos i 5 fotografies que mostren situacions quotidianes per al col·lectiu, però no sovint enteses per la resta de la societat. Els protagonistes parlen de les ganes d'aprendre i de viure que tenen, de les dificultats de comprensió que a vegades pateixen i de com els afecta la disminució dels seus reflexos. El 36è Festival de Jazz ja té cartell. És obra del dibuixant i humorista Senyor Edi, que ret homenatge als més de 800 músics que ha caricaturitzat al llarg de la seva trajectòria. Hi apareixen, entre d'altres, Tete Montoliu, Chet Baker i West Montgomery. La seu de la SECOT ha acollit aquest matí la presentació de 4 noves aplicacions de mòbil en l'àmbit del comerç. Atenció, perquè les 4 tenen una utilitat local, centrades en Terrassa. La patronal també ha aprofitat per presentar el seu propi club de descomptes. Un percentatge molt alt de la població disposa d'un telèfon mòbil dels intel·ligents que ofereixen un amplíssim ventall de possibilitats. La Generalitat disposa d'un catàleg d'aplicacions de comerç i aquest dimarts a la SECOT s'han presentat les 4 darreres incorporacions. S'ha fet en una jornada organitzada per la Direcció General de Comerç per promoure, amb exemples reals, l'ús de les noves tecnologies i dinamitzar així el comerç de proximitat. Posar en relleu aquelles aplicacions del món digital que donen utilitat i donen sortida a molta activitat de comerç. Catalunya som un país on tenim grans emprenedors que s'estan desenvolupant aplicacions molt interessants pel comerç. Avui n'hem vist 4 casos concrets. Aquest dimarts s'han presentat les aplicacions Bugit sobre una moneda virtual d'àmbit local, On Air Shopping, que connecta consumidors amb botigues físiques de la ciutat, Smart Shopping per buscar els màxims descomptes i una terrassenca, Terrassa Centre, amb tots els comerços adherits a l'associació. Un comerciant sol no és res i el canvi entre tots doncs, podem aconseguir objectius més amplis. I el que intentem amb l'app és donar aquests serveis a tots els socis, tots poden estar dintre i no hi ha distinció de més grans o de més petits o de jo m'hi veig en cort o jo no, sinó que tots els associats estan dintre de la nostra app de la mateixa manera que estan dintre de la pàgina web. La SECOT també ha presentat el seu propi club de descomptes, operatiu des de fa uns anys en format web. Les empreses associades a la patronal ofereixen descomptes al visitant del portal. Cada any es pengen unes 400 ofertes. És una web, però diguem-ne que estem a mig camí entre l'aplicació i la part web, perquè també diguem-ne és una web que està preparada per poder-la consultar i per poder-hi interactuar a través dels mòbils intel·ligents. De manera que sense ser una app, els hi permet a les persones que vagin amb un mòbil accedir a la plataforma, veure quins descomptes hi han, fins i tot imprimir el cupó online o treure el cupó en format digital per descanviar-lo en els punts de venda. Al web del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya es poden descarregar les 10 aplicacions pels dos sistemes operatius de telefonia mòbil. El catàleg s'anirà ampliant amb noves incorporacions. Fa uns mesos la relació entre SECOT i Foment estava gairebé trencada després que aquesta última es plantegés l'expulsió de la patronal vallesana per entendre que accedia als seus límits territorials. Ara sembla que hi torna a haver entesa i comunicació. Antoni Abad, per la seva banda, manté la candidatura a presidir Foment. La SECOT i Foment del Treball han signat la pau després d'uns mesos de certa tibentor. A principis de desembre, el president de Foment, Joaquim Gay de Montellà, proposava expulsar la SECOT en considerar que traspassava el seu àmbit geogràfic d'actuació al Vallès. La proposta va ser rebutjada pel seu propi comitè executiu de Foment, però es va crear una comissió bilateral per buscar, sense fer soroll, una sortida a aquest malestar. Aquest dilluns, dos mesos després, les dues patronals han decidit passar pàgina i garantir una etapa estable de tranquil·litat. La clau, reforçar la comunicació i establir un diàleg permanent que eviti malentesos i confusions. La SECOT està formada per una quarantena d'associacions, de les quals la meitat, una vintena, són sectorials d'àmbit nacional català.
Aquest era precisament el motiu que irritava Foment. Amb l'acord s'intentarà donar més visibilitat a les associacions de la SECOT, tot i que la presència de la marca SECOT serà inevitable. Jo crec que moltes vegades el tema de la comunicació és important, eh? I les explicacions. Doncs el que hem fet és reforçar aquesta comunicació i que la gent tingui ben present que d'alguna manera són les associacions que faran aquesta funció. Inclús a nivell d'imatge també intentarem reforçar al màxim que quedi clar que és la imatge del sector i és el sector el que ha pres la decisió i que el que fa aquella gestió en nom d'ell mateix, no? Encara que sigui a través d'una estructura compartida com és TECOT. Garrofer assegura que la celebració de la nit de l'empresari a Barcelona en els últims anys no ha estat tema de conflicte ni s'ha posat sobre la taula. El president de la SECOT, Antoni Abad, manté la intenció de presentar-se a les eleccions de la presidència de Foment a la tardor del 2018, una candidatura, segons Garrofer, que tampoc ha influït en la mala maror entre les dues patronals. La tanatopràxia és una tècnica per evitar la descomposició dels cadàvers i actuar sobre el seu aspecte. En la seva branca professional, sovint hi ha persones de l'àmbit sanitari i que ho tenen com una vocació. Ara es pot estudiar a la funerària de Terrassa. Foment i Funerària de Terrassa posen en marxa el primer curs de formació ocupacional en tanatopràxia. Es tracta del conjunt de tècniques practicades per aconseguir aturar el procés de descomposició d'un cadàver, així com actuacions sobre el seu aspecte. La iniciativa s'inclou en el catàleg d'accions formatives en àrees prioritàries previstes per aquest any i està subvencionat pel Servei d'Ocupació de Catalunya. A diferència d'altres cursos, aquest aporta la certificació professional. La certificació professional, que parte d'una qualificació profesional, pues lo que sí te dará es una acreditación como que estás certificado para realizar una profesión, y cuando cambie la ley, que no tiene más remedio que cambiar en Cataluña, en otras regiones ya o comunidades autónomas de España ya está cambiando, pues entonces tendremos la firma del acta de embalsamamiento. La formació inclou una part teòrica i una de pràctica i contempla 5 àmbits: conservació i embalsamament, estètica, reconstrucció, extracció i psicologia. En la UB dan un curso, però no dan la certificació professional. Després de ese curso de la UB, lo que sí puede pedirla, se ha hecho en Andalucía, se ha hecho en Palma de Mallorca, ahora se está haciendo en Galicia por segunda vez ya, que por experiencia laboral y con esa formación de la UB podrías tener la acreditación. Pero aquí los 15 alumnos que vengan, si pasan el curso, ya tendrán directamente la acreditación profesional. El curs en tanatopràxia s'adreça a persones en situació d'atur inscrites com a demandants d'ocupació. Tot i que el sector necessita gent formada en aquesta professió, ara per ara l'oferta de feina és limitada. Hay mucha gente que ya mucho tiempo igual que yo, ¿no?, en la profesión, y entonces las plazas son limitadas porque no hay tantísimas empresas. Ahora con la competencia tal vez haya algo más, o tal vez nosotros vayamos menguando en un sitio. Total, ya veremos qué acaba pasando, ¿no? Pero de momento no es que haya elevadas plazas. 4 professors s'encarregaran d'impartir la formació als 15 alumnes inscrits i també estan previstes 2 classes magistrals a càrrec de professionals del sector. La gent gran de vegades es troba en situacions en què pateix una falta de comprensió. Una campanya endegada per l'Ajuntament vol conscienciar sobre les dificultats que es troba aquest col·lectiu. Ho farà a través d'internet i equipaments municipals. Amb respecte, millor. Aquest és el nom de la campanya de promoció de la gent gran que impulsa l'Ajuntament i que ha presentat públicament aquest dilluns al Cinema Catalunya. Un homenatge cap a ells, amb un acte transversal i que esperem, doncs, que doni un ressò a la ciutat per aquestes persones que tant han fet per ella. Consta de 5 vídeos i 5 fotografies que mostren situacions quotidianes per al col·lectiu, però no sovint enteses per la resta de la societat. Els protagonistes parlen de les ganes d'aprendre i de viure que tenen, de les dificultats de comprensió que a vegades pateixen i de com els afecta la disminució dels seus reflexos. Es podran veure a la pàgina web de la promoció Gent Gran, a la pàgina de l'Ajuntament, i després crec que hi haurà una distribució amb les diferents entitats que hi participen, de l'Associació de Gent Gran, perquè les puguem anar visualitzant amb els diferents centres cívics al llarg de tot l'any. Aquesta iniciativa s'inscriu a les accions del projecte Ciutat Amiga de les Persones Grans. Un grup de 98 persones ha participat durant 2 anys en l'elaboració d'un pla d'acció que conté 52 mesures a dur a terme durant 3 anys. És una campanya, vaja, de sensibilització cap a les dificultats que poden tenir les persones grans
i com podem nosaltres, la part més jove de la societat, puguem tenir envers elles. L'objectiu és sensibilitzar tothom sobre aquesta realitat per aconseguir més respecte i consideració. La premissa és que si és bo per les persones grans, serà bo per tothom. L'acte ha comptat amb una actuació de les corals de gent gran de la ciutat. I seguim parlant de la gent gran. El mes de la gent gran té nou calendari. Fins ara les activitats se celebraven al mes d'octubre, però a partir d'aquest any es faran a l'abril i amb nous escenaris. El canvi de mes, de l'octubre a l'abril, obeeix a les reivindicacions d'aquest col·lectiu. Les activitats del mes de la gent gran se celebraran aquest any a l'abril, abans i després de Setmana Santa. Era una llarga reivindicació d'aquest col·lectiu perquè a l'octubre la programació dels casals i centres cívics pràcticament no ha començat. I per tant, vam proposar a l'Ajuntament, que ha costat una mica, més de dos anys, que poder seria millor passar el mes de la gent gran a la primavera. Perquè a l'octubre el que hi ha és el Dia Mundial de la Gent Gran. És un dia, no és un mes, és un dia. Per tant, el mes de la gent gran el podem posar allà on creiem que pugui sortir millor. No és l'única novetat ni en la ubicació de les activitats ni en la programació. Així, els dies 1 i 2 d'abril, la cita serà al recinte firal. El cap de setmana començarà amb el primer concurs de pintura ràpida i seguirà amb la tradicional mostra de manualitats i tallers i l'exhibició de 13 grups de ball en línia i dels grups de sardanes. Dissabte a la tarda serà el torn de les sevillanes i la cantada d'habaneres i el rom cremat. Diumenge al matí, balls de saló, de country i de zumba i finalment a la tarda es tancarà el programa amb un gran ball. Tot això es feia, però imagina't, ball en línia, country, sardanes, sevillanes i zumba a la plaça Vella amb dues hores. I la plaça Velles és molt maca, però és petita. El mes de la gent gran, traslladat a l'abril, continuarà el 25, el 26 i el 27 en un altre escenari nou, al Centre Cultural. Els dos primers dies es dedicaran a les rondalles, als shows i a les corals. També hi haurà espai per una desfilada de vestits. El 27 es lliuraran els premis del primer concurs de pintura ràpida. Per primera vegada també, les activitats s'obren a la participació dels usuaris de les 30 residències de la ciutat. La programació encara pot patir canvis perquè els grups de treball no la tancarà definitivament fins a mitjans de març. El preu de les entrades serà simbòlic, 50 cèntims, i la recaptació es destinarà al Rebost. L'Ajuntament vol ampliar la perspectiva de gènere. A banda d'aplicar-se a les diferents àrees del consistori, també es vol que el criteri d'igualtat arribi a altres àmbits. Per exemple, les ajudes i subvencions municipals a partir d'ara també l'hauran de complir. Després d'aplicar la perspectiva de gènere en ordenances, programes, departaments o projectes, l'Ajuntament implantarà una mirada femenina global als pressupostos municipals. Pel que fa als ajuts o subvencions municipals, només s'atorgaran a aquells projectes que incloguin la perspectiva de gènere en tot el seu desenvolupament. Aquestes són algunes de les novetats que contempla la revisió i actualització del Reglament d'Igualtat aprovat el 2011 i que una comissió formada pels grups municipals està adaptant a les demandes actuals. Per exemple, s'està treballant els pressupostos en perspectiva de gènere. Això és una eina molt important perquè el que significa és l'anàlisi de cada programa, de veure com influeix i a qui impacten les polítiques del nostre ajuntament. El primer que hem de tenir són les dades desagregades per sexes. A partir d'ara, també les empreses que treballin o facin algun servei per l'Ajuntament hauran de demostrar que en aquestes companyies s'intenta disminuir la bretxa salarial entre homes i dones. El desplegament del reglament també incorpora aspectes com l'utilització dels termes feminicidi per fer referència als assassinats de dones i patriarcal per referir-se a la violència masclista. El terme feminicidi va més enllà de segons quins, o de violència de gènere o de violència, vale? de l'exparella, vale? O de la parella, va més enllà. La revisió del reglament per la igualtat de gènere es va impulsar el passat mes de novembre arran d'una proposta de la CUP, un període que només els independentistes i comissions obreres han presentat esmenes a la renovació. I abans de passar als esports, els direm que l'Ajuntament de Terrassa i la xarxa de biblioteques públiques commemoren per quart any consecutiu el mes de la pau. Les activitats tenen com a fil conductor
el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, que es va celebrar el passat 30 de gener, coincidint amb l'aniversari de la mort de Mahatma Gandhi. Durant tot el mes de febrer, les biblioteques acullen exposicions, tallers, hores del conte per fomentar la cultura de la pau entre els infants i una mostra de llibres sobre aquesta temàtica, entre d'altres activitats. Una de les primeres activitats s'ha desenvolupat aquest dilluns a la tarda a la Biblioteca del Districte 2. Es tracta d'un taller familiar titulat Parlem de Pau. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba, amb 7 agarenques a les seves files, ha acabat primera del seu grup a la ronda 2 de la World League, que s'està celebrant a València. Aquest dimarts a la tarda, el combinat d'Adrián Loc ha aconseguit una nova golejada, aquest cop davant Turquia, per 6-0. La terrassenca Berta Bonastre ha inaugurat el marcador als 13 minuts i la mateixa jugadora tornaria a veure porteria fent pujar el 2-0 abans del descans. A la represa ha continuat el domini de l'equip espanyol. Alejandra Torres Quevedo i la grenca Carlota Petxamé feien dos gols més en el tercer quart. Maria López i Begoña García han acabat establint el 6-0 definitiu. Aquest dimecres hi ha jornada de descans a l'espera de conèixer el rival de la selecció espanyola als quarts de final de dijous. El Complutense de Madrid ha sumat el seu cinquè campionat d'Espanya consecutiu d'hoquei sala. Va derrotar el club de Campo per 3-2. La medalla de bronze va ser pel Barroques gallec, que es va imposar als anfitrions, al Club Deportiu Terrassa, i el partit va acabar amb empat a 4 i el podi es va haver de decidir els shootouts. El Complutense va sumar diumenge el seu cinquè campionat d'Espanya consecutiu d'hoquei sala. El conjunt madrileny va derrotar 3-2 al Club de Campo en la final celebrada al pavelló de Matadepera. En un partit molt equilibrat, el Complutense va decidir el títol gràcies als 3 gols aconseguits pel suís Andrien Rickli, el darrer, a falta de 28 segons pel final. El campionat és tota una injecció de moral per a la Complu, que a partir de divendres disputa la Copa d'Europa d'hoquei sala a Viena. Per la seva banda, els anfitrions del torneig, el Club Deportiu Terrassa, van estar a punt de penjar-se la medalla de bronze. Els shootouts, però, van ser una llosa pel conjunt de les Pedritxes. Dissabte els va apartar de la final, en la semifinal contra el Club de Campo, mentre que diumenge van ser decisius per al podi. El Barroques gallec va ser el seu rival en la lluita pel bronze. Un cop més, el Club Deportiu Terrassa va anar per davant en el marcador, però els penals corners, transformats per Surtsofit, van permetre empatar 4 i forçar els shootouts. En aquest tipus de jugada, el conjunt gallec va estar molt més encertat que els egarencs i es van acabar imposant per 1-2. És un campionat d'Espanya i tots els campionats són difícils. I a hoquei sala, fins a l'últim minut, és molt fàcil marcar dos gols, encara que vagis 3-1, encara que vagis 4-1. I són equips que porten competint molt temps al campionat d'Espanya, que ho porten molt ben preparat i costa al final. És així, no hi ha més. I els shootouts, és com els penals del futbol, és una loteria. A vegades surten bé, a vegades surten malament, nosaltres no hem sabut tirar-los. El gran torneig realitzat pel Club Deportiu Terrassa va tenir el Premi Individual de Marc Miralles, escollit millor jugador de la competició. La distinció a millor porter va ser per a Rafael Álvarez del Complutense, mentre que el seu company d'equip, Toni Sanz, va recollir el premi al màxim realitzador. I en hoquei patins, males notícies per a l'Esferi, que l'hoquei Lliga porta 4 derrotes consecutives i una tendència que no convida gens a l'optimisme. Aquest dissabte van caure estrepitosament contra un debutant a la categoria, el Ribes Les Gaunes. El Coves Esferi continua en caiguda lliure i dissabte va sumar la 4ª derrota consecutiva després de perdre a casa per 0-4 amb el Ribes Les Lagunes de Madrid. Les agarenques han passat en unes jornades de lluitar per les primeres posicions de l'hoquei Lliga a mirar de no baixar de categoria. Les places de descens estan a només 3 punts. Un cop més, les de Santi Llobet no han sabut jugar amb el marcador en contra tan aviat. Als 3 minuts, Marina Monge ha fet el 0-1 en una gran acció individual. Sílvia Ferrer ha tingut l'opció d'empatar, però ha rematat el pal. Les visitants, en canvi, han aprofitat les ocasions en atac i l'argentina Micaela Gordillo ha fet pujar el 0-2 abans del descans. L'Esfèric ha rebut una galleda d'aigua freda només començar el segon temps, perquè al minut i mig de la represa, Monge tornava a superar Noelia de la Penya. Les agarenques s'han estavellat un i altre cop amb la defensa de les madrilenyes, que podien haver aconseguit un marcador molt més ampli si no haguessin fallat 2 faltes directes. Patricia Miret, a 2 minuts pel final, ha aconseguit el 0-4 definitiu. Crec que ens han faltat ganes, no hem sabut en el moment que hem pogut
ha parat una mica, ens han fet un gol des de bon principi, hem tingut amb nosaltres alguna oportunitat, no sabíem-les fer, i ens han vingut dos gols una mica bastant seguits. I amb això ja ens ha costat començar a remuntar i jugar. Sí, o sigui, de la mateixa manera que quan marquem algun gol ens creixem molt i som una mica freds a l'hora de jugar i poder pensar el que s'ha de fer, a l'hora que ens en fan un ens costa molt de reaccionar, no veiem les coses clares, ens ofusquem nosaltres mateixos i no ho veiem. Dolorosa derrota, doncs, contra un rival directe en la lluita per la permanència, que es presumeix ara per ara com el principal objectiu de l'Esfèric. Diumenge toca viatjar fins a La Corunya per enfrontar-se al Liceo. El dibuixant Senyor Edi és l'autor del cartell oficial del 36è Festival de Jazz de Terrassa, previst del 15 de març al 2 d'abril. La composició ret homenatge als més de 800 músics que l'artista i soci històric d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha caricaturitzat al llarg de la seva trajectòria. En la selecció hi figuren una dotzena de músics cèlebres que ja formen part de la història del jazz, representats amb l'instrument que toquen. Per exemple, Tete Montoliu amb el piano, Chet Baker amb la trompeta o Wes Montgomery amb la guitarra. Com a avantsala del certamen, aquest divendres, 10 de febrer, actuarà el violinista francès Didier Lockwood i el trio del sol·licitat pianista italià Antonio Farao. Serà a la Nova Jascaba a 11:15 de la nit. I a continuació els ensenyarem una mostra de l'espectacle Sinòfor de la companyia Animal Religion, que va tenir lloc dissabte al Centre Cultural. És circ, però també és dansa, música i òpera, en una simbiosi que ha estat premiada internacionalment. 11 artistes giren a l'escenari en un curiós món inspirat en les profunditats de l'oceà, on el públic descobreix noves espècies, moviments i sons. Parlem de Sifonòfor, l'espectacle de la companyia Animal Religion, que va guanyar el Gran Premi Circòlica de Circ 2015 i que s'ha pogut veure aquest dissabte al Centre Cultural. En aquesta actuació, els artistes creen un món on la música i el moviment dels cossos treballen junts per buscar una nova realitat. I és que Sifonòfor és en realitat un grup de microorganismes superespecialitzats de les profunditats abismals del món, que s'uneixen els uns als altres per sobreviure i desenvolupar-se. Això sí, cada organisme és independent i té els seus propis tentacles per alimentar-se, però junts fan un sol cos. Per això la companyia d'artistes, inspirant-se en aquest invertebrat marí, ofereix la seva visió del treball en col·lectiu amb un espectacle que porta la música i el circ com una simbiosi amb cordes, danses excèntriques, òpera, contorsions, poliritmes electrònics, mortals i un piano de cua amb rodes. Sifonòfor va ser un encàrrec de l'Auditori de Barcelona, la companyia creada per Quim Girón i Niklas Blomberg. L'espectacle ha estat reconegut amb diversos premis per aportar una nova mirada de les gramàtiques del circ, un fet que ha portat Animal Religion a fer-se un lloc important en les arts performàtiques a nivell mundial. La propera producció, un encàrrec de La Pedrera, s'estrenarà el 31 de maig. Look Up at the Sky és un cicle d'exposicions amb el fotollibre com a referència. L'Espai 2 acull una nova exposició d'aquest cicle, l'anomenada Geologia, centrada en la relació de l'ésser humà amb el seu entorn. La podreu veure fins al 2 d'abril. L'Espai 2 acull una nova exposició del cicle Look Up at the Sky de fotografia contemporània. És la mostra Geologies, que se centra en la fotografia de la matèria com una forma de relacionar-nos amb la naturalesa. Com la resta del cicle, Geologies està conformada per fotollibres i la selecció de projectes se centra en la relació de l'ésser humà amb el seu entorn, especialment el natural. En aquest cas, a l'Espai 2 hi trobem fotollibres de l'austríac Thomas Altdorf, el basc John Cazenave, el barceloní Salva López i el danès Johan Rosenmuth. Tots ells estaran a disposició del públic perquè els puguin veure, tocar i fullejar. Algunes de les fotografies incloses també estan ampliades a la paret. A més d'aquests fotollibres, en l'exposició també es podrà veure fins al final del cicle i de forma permanent un conjunt de fotografies relacionades amb la performance indexical presentada per Andrés Galeano en la inauguració del projecte. Res més, nosaltres ho deixem aquí. Poden seguir l'actualitat, com ho saben, al Terrassa Digital, a la Ràdio Municipal i també a les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una bona nit.